Hola! Això és Finances en valencià. Quant estalviar en funció de la teua edat? En el vídeo d'avui vaig a presentar-te una fórmula molt senzilla d'aplicar que anirà marcant el percentatge que has d'estalviar en funció de la teua edat. A partir d'ahí, com te dic sempre, el mínim que tens que aplicar és el 10% i si apliques el 10%, doncs, sense ser el més òptim, com ja veuràs, però és el mínim i, en fi, ja estaràs fent el bàsic, el mínimament correcte, que per supost més val això que fer res. Però bueno, si vols agarrar-te d'una manera més sèria, anem a dir, l'estalvi i anar incrementant el teu estalvi amb el pas dels anys i així, per supost, que vagin sempre millorant les teues finances personals, doncs en el vídeo d'avui te presento aquesta fórmula tan fantàstica que pots aplicar. En fi, no sé si l'aplicaràs o no, com sempre t'he dit, que això ja és cosa teua, jo te dono l'opció, però bueno, ahí tens el tema, perquè vegues com està. Anem allà! Bé, quant estalviar en funció de l'edat, no? Com sempre vos ha dit, el mínim per a fer un estalvi correctament, agarrant un mínim, anem a dir, jo sempre vos he recomanat estalviar almenys el 10%. D'acord? Però com podem saber quin percentatge òptim d'estalvi hem de tindre en funció de l'edat que tenim? Bé, a mi m'agrada una fórmula molt que és la teua edat menys 20. D'acord? I això és el que marca el percentatge que hauries d'estalviar. Per què m'agrada aquesta fórmula? Perquè en la dècada de que un té dels 20 al 30, d'acord, és quan tens 20 anys, encara és zero, no? Però a partir dels 21, l'1%, el 2%, el 3%, val sempre restar la teua edat menys 20. I a partir d'ahí extraure el percentatge que hauries d'estalviar. Té lògica aquesta fórmula perquè en els anys 20, doncs, el normal és que encara estigues estudiant, d'acord, i la teua capacitat adquisitiva encara siga molt xicoteta o inclús inexistent fins que trobes la primera feina, no? Quan ja tens en la dècada dels teus 30 als 40, doncs ahir ja tens un 10%, perquè se suposa que ja estàs treballant, d'acord, i ja almenys un 10% hauries de ser capaç d'estalviar. En els 40, doncs el mateix, ja m'on anem a un 20%, no? Se suposa que en els 40 doncs ja tens una feina millor o ja has millorat en la teva feina, a pesar de que segurament ja tindràs fills o el que siga, però ahir ja hauries d'intentar anar-te'n al 20% de l'estalvi. En els 50, doncs anar-te'n al 30% i en els 60 anar-te'n ja al 40%. D'acord? Algú dirà, jo a partir de la jubilació ja comença a gastar tot el que ha estat estalviant i ja no estalvia a partir dels 60 o dels 65, d'acord? Però jo crec que és interessant estalviar sempre, d'acord? Aplicar el que sempre vos ha dit, el pay yourself first, i tingues l'edat que tingues, estalviar, d'acord? Naturalment, si ja vas a entrar en la jubilació, si tens la llibertat financera o el que siga, doncs ahir ja sí, pots plantejar-te desinvertir i a lo millor ja deixar d'estalviar.
Però ja t'he dit, jo no t'ho recomano. Jo crec que s'ha d'estalviar tota la vida, d'acord? Tingues l'edat que tingues. Val? Però ja veieu, és una fórmula molt senzilla per a saber un percentatge òptim d'estalvi. És a dir, restar-li 20 a la teua edat. I a partir d'ahir, el percentatge que el dona, doncs, intentar estalviar. I com sempre vos he dit, lo bàsic, si jo què sé, si teniu 40 anys i no podeu estalviar un 20% dels vostres ingressos, doncs almenys sempre compliu el que jo vos he dit sempre, d'estalviar el 10% de qualsevol ingrés que tingues. Ara bé, si eres capaç d'aplicar aquesta fórmula en el percentatge que vas estalviant, inclús guanyar-li, doncs serà una manera d'estalviar òptima, val? I conforme vagis fent-te major i vagis tinguent més capacitat d'estalvi, doncs aniràs incrementant el teu percentatge d'estalvi, que és el que més interessant me pareix a mi d'esta fórmula que vos acabo de presentar. Així que ja sabeu, si no sabeu quant heu d'estalviar en funció de la vostra edat, resteu-li 20 a la vostra edat i això vos donarà el percentatge òptim que hauríeu d'estalviar. I bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. Recorda la mítica frase, controla la pasta i seràs més feliç. I bé, ja tenim ahí l'estiuet i la caloreta i lo bo. Ara ve una època molt agradable i espero això, ja que acabeu de liquidar tot el que vos queda i que se prepareu per a aquest estiu caloroset que pareix que ve. Au, cacau! Si vols veure l'últim vídeo que he publicat, així el tens. I si per contra te mola el canal, te divertixes, passes un rato agradable, passes l'esprai i no estàs tan avorrit o avorrida com sempre, pues mira, així tens un vídeo interessant. Te mola el canal? Pues continua per així, mira un altre vídeo i ja, que sé, disfruta de la vida, això sí, que no te s'olvide mai.